El Vaticà ha expulsat del sacerdoci l'excardenal i arcabisbe emèrit de Washington, Theodore McCarrick. El tribunal el considera culpable per abusos sexuals a menors i de comportaments indeguts amb joves seminaristes. El papa ja l'havia apartat de les seves funcions mentre s'investigaven els fets. McCarrick, de 88 anys, és el segon cardenal de la història que és obligat a sortir de l'Església Catòlica. El primer cas es remunta al 1927. El cardenal Louis Billot va ser expulsat per donar suport a un moviment antifeixista i antisemita a França.